Avui en dia, si vols treballar un hort, un tros de terra, unes hectàrees d'oliveres, el que sigui, te pots comprar un motocultor, un tractor o alguna maquinària agrícola innovada actualment que et faci la feina bruta. O la vida és per als valents. Una eina tan simple com la falç, que pareix mentira, que hagi ajudat a alimentar a famílies senceres durant segles i segles. Igual d'important que la resta d'objectes que han vist en aquesta sèrie de vídeos, sense este tros de ferro, este mànic i un bon parell de braços, Catalunya no seria el que seria a dia d'avui. Així que avui descobrirem la història d'una de les eines més importants de la nostra terra, l'aixada. Al igual que la falç, és una de les eines més antigues de la història de la humanitat. Existia molt abans que els tractors, que els cavalls... Bueno, que els cavalls no, que els cavalls que s'utilitzaven per a conrear els camps, me refereixo. I inclús és una eina més vella que molts dels pobles que coneixem avui en dia. Les primeres estaven fetes de pedra, concretament de sílex. Recordeu del sílex, que el vam parlar al capítol de la falç? Que la utilitzaven els prehistòrics? Doncs en este cas també. Agarraven un pal, agarraven una pedra de sílex tallada en esta forma, més o menys, pam dalt, pam baix, i es feien una aixada artesana que servia per a llaurar els camps. Els anys van anar passant, la tecnologia se va anar innovant i al final van aparèixer les de ferro, que són més resistents i tenen més durabilitat. I també crec que han de pesar menys, perquè ara t'ho imagina't que això sí que és ferro, que el ferro pesa bastant, però és molt fi. Tu per a fer una aixada de pedra havies de tindre un ròcul així. O sigui, allò devia pesar una animalada. Igual que la funció de la falç, per això un segador que es rebel·la contra els soldats, Igual que la tasca de la falç era tallar herba, la tasca de l'aixada és remoure terra, eliminar males herbes i fer els solcs per ajudar a plantar i regar alguns cultius. I això feia que fos una eina imprescindible a cada casa de pagès. Això i la falç estaven sí o sí. I és que durant segles totes les famílies ne tenien una. Jo, en el meu cas, és una mica diferent perquè he estat indagant per familiars meus propers, amics, i quina casualitat que ningú tenia una aixada. Així que me l'he tingut que comprar noveta per a fer el vídeo, per ensenyar-vos-la, com si no sapiguéssiu com és una aixada. I bueno, no sé quina utilitat li donaré a un pis, però bueno, alguna li en trobarem segur. I no us penséssiu que la maquinària moderna les ha fet desaparèixer per a res del món. Avui en dia, bon pagès encara segueix tenint una aixada. L'aixada és una eina que passava de pares a fills. Se't trencava el mànic, no passa res. Aquí no es llança res. Se fa un mànic nou i es torna a col·locar la peça de ferro. Que es trenca la peça de ferro, no passa res. Aquí no es llança res. S'aguarda el mànic de fusta, se fa una peça de nova de ferro i s'ha col·locat. Això és igual que la cuina d'aprofitament, no es llancem res. També s'ha de dir que no és igual a tot arreu. Depèn la zona de Catalunya, pot canviar de forma, de mida i fins i tot del pes. Esta és mida estàndard, diria jo. Però inclús n'hi ha que tenen la fulla molt més ampla per a remoure molta més terra. N'hi ha unes altres de més petites que les pots dominar en una mallau que es diuen aixolets per arrencar petites herbes i poder-ho fer de manera més còmoda, sense cansar-te tant. I també he de dir que ha deixat empremta la nostra llengua, Expressions com, per exemple, agafa l'aixada, xic, vulguin dir treballa ja d'una vegada. I per què això? Perquè durant molt de temps treballar significava agafar una aixada. Cuidado de no trencar un vidre o alguna cosa, perquè això és perillós per dins de casa. Com a petita reflexió, m'agradaria comentar-vos que crec que l'aixada és un objecte que diu molt de la nostra història, però també que està una mica mal acceptat socialment. També perquè ha estat relacionada sempre en un treball molt dur, el treball del camp. El treball del camp sempre ha estat molt mal vist, de patir, de sofrir, però molt lluny d'això a mi me transmet una vibra molt bona, molt bonica, perquè me transporta a la meva infantesa, a la muntanya, a la garriga que diem nosaltres, a les oliveres. Mon pare la utilitzava per a traure les males herbes de baix dels arbres. Llavors, va ser una de les primeres vegades que jo vaig agarrar una aixada, quan era un pet, que tenia 4 anyets, imagina't tu, me la va ensenyar a portar. Crec que és una eina que s'ha de tindre sempre a casa, a no ser que estigués a un pis com jo, perquè no li trobaràs utilitat. No miréssiu amb els ulls a les aixades, per favor. És un símbol més de la nostra història, com ja us he comentat al principi del vídeo, sense este tros de fusta, este tros de ferro, un parell de braços, de bons braços, i un parell de bons... No estiríem on estiríem, ni hauríem construït el que hem construït. Com cada final de vídeo, us llanço pregunta.
Teniu això de casa vostra? L'heu utilitzat? O és algo que li deixeu sempre als vostres tios, iaios, etc. Deixeu-me als comentaris, doneu-li m'agrada, interactueu, sobretot, perquè m'encanta sempre llegir els vostres comentaris i, com sempre us dic, m'ajudeu moltíssim en l'algoritme de YouTube. Un plaer haver compartit amb tots vosaltres esta fantàstica sèrie de 10 objectes per descobrir Catalunya. Espero que la miréssiu amb moltes ganes i si sou de fora de les fronteres catalanes, espero que us hagi ajudat a conèixer una mica més la nostra història i la nostra identitat. Com sempre dic també, això és un projecte impulsat per la beca Propulsió que ha atorgat la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, una abraçada i adeu.